Bé, aquesta és la segona part del vídeo on farem les proves en el camp i farem servir doncs una Baliu que tinc aquí bastant a prop, a JN11CL, que es diu Deco Delta 3 Yankee Bravo Foxtrot. Arriba aquí molt fort. Per mesurar-ho amb l'analitzador doncs és bastant adequat. Si arriba molt dèbil després es confon bastant el soroll. I aquí, per exemple, doncs podem veure que en aquest moment ens està arribant a menys 66. Bé, menys 66.0, perquè ara no tinc activat l'average, però bueno, ja us ho dic jo que marcava això. Costa bastant d'encarar perquè només la desapies una mica i ja es perd, però la cosa sembla doncs, que aquesta és la pausa que fa la Baliu i la variació aquesta és degut a la modulació, ja que fa bastants tons d'això, ara no me'n recordo com es diu, però fa un to digital, una espècie de telegrafia a pulsos i quan això passa el soroll varia més i després hi ha estones que està més estable. Bé, aquí el mètode és ben senzill. El cable està amb l'antena està amb aquest trípode que el puc pujar i baixar sense masses dificultats i això és un màstil telescòpic i està aproximadament a uns 4 metres i mig o una cosa així. El cable ara el tinc posat d'una manera una mica rara, però és que he estat fent proves de passar-lo per dalt, passar-lo per baix, perquè l'altre dia vaig estar fent aquest mateix vídeo, però el vaig haver de llançar perquè per alguna raó que encara no he descobert, el guany era com 10 dB per sota. I comparat amb una antena més petita només hi havia 1 dB de diferència, o sigui que dius, conyo, què està passant aquí? Bé, doncs avui ho he tornat a muntar tot i jo no sé quin fantasma hi havia, però alguna cosa passava que avui no passa. Ho he revisat tot diverses vegades i he posat la corda de dalt, l'he treta per veure si afectava amb alguna cosa. He passat el cable per un cantó o per l'altre. He descobert que, bueno, mig dB, si el passes massa entremig dels elements, es perd. Si no li passes tant, es guanya. Però bé, ha estat bé. Però bé, ara ja sabem, doncs, aquests menys 66 que tenim aquí, doncs, quin és el guany a màxima directivitat. Hi ha diverses proves més a fer i una és invertir completament la direcció. I ara això ho faré amb el rotor manual, que s'afluixa el freno del rotor i se li dona, que no hi arribo, ara, i se li dona mitja volta a l'antena. I bé, esperem, un momentet, que la posi just cap a on té d'estar. Ara està completament d'esquena. I tenim menys 92, aproximadament. Això són 66, 76, 80... hem dit 66, sí. 76, 86, 24, 25, 26 dBs, aproximadament, tampoc. Això és la relació davant-darrere. Quan aquesta relació baixa dels 20, per exemple, l'antena té algun problema. Està molt afectat això amb el reflector i el primer director, aquesta mesura. Però la relació davant-darrere és important que sigui superar aquest valor que té aquí. Jo també faré proves amb una brida d'anar fent córrer algun dels elements endavant i enrere, però això serà més endavant. Ara, de moment, la donem per bona. Tornem a girar l'antena
de cara a la Beliu, ja l'estic girant, a veure, ara aquí estaria de costat, i ara aquí ja ens hi comencem a acostar, a veure, què he passat... Bé, més o menys és per aquí. Bueno, us ho deixo aquí perquè amb una mà al mòbil i l'altra donant-li voltes a això costa Déu-n'hi-do. Bé, era aquí, colla, Jordi. Ara, ja. Bueno, doncs bé, una altra prova que tindríem de fer, que aquesta ja us la dic, és provar de girar l'antena fins que perdi 3 dBs, aquest 66, que siguin 69, cap a la dreta i cap a l'esquerra màxima de la senyal. Amb aquests 3 dBs de punta a punta farem el que se'n diu la directivitat, quina directivitat té amb una pèrdua de 3 dBs. Això quasi tots els fabricants ho especifiquen en les antenes. Aquesta, que per cert mai us ho he dit, però em sembla que... No, em sembla no. És una EA antena LFA 432, de 21 elements. Una 21 LFA 432, això. És una antena que en tinc dues. L'altra, us dono la volta aquí i em poso en una posició que més o menys es pugui veure, i és aquesta d'aquí dalt. Aquesta d'aquí. Que també la tinc ara de cara a la Beliu, perquè a dintre hi tinc l'equip i escoltant la Beliu per quan deixa de transmetre i quin és el millor moment. Bé, aquestes dues abans les havia tingudes enfasades, però els enfasaments són una cosa molt complicada que en els últims temps n'he après molt, perquè ara vaig a la muntanya amb dues enfasades, però si no ho fas bé o no et queda bé, que a vegades ho intentes fer-ho bé i no surt, pot ser que vagi pitjor que una antena sola. I això s'ha de verificar sempre. Si no ho verifiques, com en diuen en català, merda l'espardenya. Bé, ara el que faré, després d'enrotllar-me tant, doncs és anar a buscar una antena de 7 elements que tinc, una de les que porto per anar de concurs, de les quals coneixo el guany i tot, no? I que trauré aquesta i posaré l'altra. I serà qüestió de comprovar a veure com va la cosa, quina diferència hi ha. Hem vist aquests menys 66, veurem ara amb una 14 elements, que és la part de 432, és una combinada 144-432, la part de 432 té 14 elements. Aquesta és 21 i espaiat llarg. Bé, aquest és la segona part del vídeo i aquí ja tenim muntades una 7 elements per 144, que no el fem servir en aquest moment, i 14 elements per 432. És d'antenes en amplifiers, aquesta antena. Pesa molt poquet i té un rendiment extremadament acceptable. Fan alguna versió de 11 elements que per concursos potser seria més adequada. Jo porto una com aquesta, dues enfasades, i guanyo 2,95, quasi 3 dBs més del guany que ara veureu que quan feu aquest tipus de mesures, evidentment s'ha de fer els canvis una mica ràpid perquè el temps canvia i si ho estàs mirant amb una peliu poden haver-hi condicions canviants. L'ideal seria tenir un commutador i 2 màstils paral·lels, però bé, en aquest cas, per fer el vídeo aquest, doncs no... Bé, no sé si ho esteu veient, però hi ha menys 67,7 aproximadament. Això són 1 dB i mig
menys que l'altre. Parlant clar català, l'altra antena té un problema. Anava a dir és una merda, però bueno, no. Té un problema. No sé quin problema és, serà qüestió d'esbrinar-ho, però aquesta antena tan petita, un dB i mig només de guany de diferència, no val la pena amoïnar-se tant. Bé, aquest guany és conegut, el sabia ja. O sigui, quan l'he posada sabia que tenia que estar sobre els 67, depèn del dia. Aquestes mesures les he fetes ja més d'una vegada, aquesta ara l'estic fent amb el vídeo i amb un avaliu perquè sigui com més pràctic, no? Però l'ideal és tenir un petit dipol a uns 100 metres de distància i posar-hi un generador d'RF amb una potència més o menys coneguda, no importa molt, mentre t'arribi sempre estable i que no variï. I en aquest cas sí que després ja pots fer 50.000 proves. Aquestes proves ja les havia fetes i amb el generador i ha donat el mateix que amb l'avaliu, un punyetero desastre. Bé, doncs ara serà qüestió d'esbrinar què li passa a l'altra antena, si hi ha alguna manera d'arreglar-ho, i si no, doncs la llançarem al foc a veure si crema. Vinga, deixem aquest vídeo en pausa, a veure si farà falta fer-ne un altre o aquest ja serà el final. Fins ara. Bé, hem trobat el problema. 63,7, o sigui, ara hi ha 4 dBs, ho he mirat amb el generador, són 4,2 dBs més que amb l'antena d'antenes amb amplifiers de 12 elements, que això us ho havia dit malament, 12 elements amb 432, 7 en 144, que és una antena molt petita i que pesa molt poc i que va molt bé. Ara aquí ja tenim 4 dBs,2 més. Esperava que fossin 5, però bé, això tampoc és molt dolent. Quin era el problema? Bé, 86 euros em sembla que em va costar l'adaptador aquest, que em anava molt bé perquè té el connector N a la punta. No farem cap comentari. I aquí ara tenim un problema. El cable que feia servir Ecoflex 15, perquè per UHF sempre feu servir cables bons, Ecoflex 15 és el més recomanable dintre d'una relació qualitat-preu, però què he tingut de fer? Clar, aquí tinc la companya, que m'acompanya, vaja, i he tingut de posar un adaptador NN, i això amb UHF no ho feu mai. Bé, no ho feu mai, jo ho acabo de fer, però bé. El cable aquest és un Ecoflex 10, però és molt vell. Va fins a l'antena, i a l'antena hi ha dues voltes, hi ha un bucle de dues voltes, que és el que recomana que es faci EA Antenes, que és el fabricant d'aquesta marca, d'aquesta antena. Bé, doncs aquest trosset, amb aquest cable vell i sobretot aquest adaptador, aquí perdem un dB més. Aquí hi ha una pèrdua d'un dB. Això fet amb un cable correcte hi ha 5 dBs de guany. No farem un vídeo més perquè la cosa s'allargaria massa i després en Jordi Troneres dirà que el vídeo és massa llarg. Doncs vinguen, aquí tenim la solució. L'antena funciona, la directivitat és bastant més elevada que amb les dues enfasades i el guany, doncs, 5 dBs més. Aquests 5 dBs amb una senyal fortíssima no importa molt, però
amb una senyal molt dèbil, és sentir o no sentir, escoltar o no escoltar. Bé, companys, doncs gràcies per tot, gràcies per haver vist aquest vídeo. Jo no sóc un professional del tema de la radiofreqüència, segurament aquí haureu vist moltes coses que es poden millorar, i si m'envieu un correu o un WhatsApp o el que vulgueu, entre tots ho compartim i entre tots ho arreglem, d'acord? Vinga, moltes gràcies. Ha estat el comentari d'Eco Alfa 3 Eco Bravo November, en Jordi, des de Granollers. Vinga, fins ara!